Sí, ara el director m'està dient que crec que ens anem a una altra connexió en directe. Però li tinc que donar un segon. Això no ho tenia que dir, no? No, és broma. Que ens anem a la connexió en directe d'ací al Cira, si no m'equivoque, perquè estan hi havent una roda de premsa per presentar, crec que, la Sant Silvestre, si no m'equivoque. La Sant Silvestre, que a més se fa per primera vegada enguany i ja sabeu que els protagonistes són les taronges, les nostres taronges, les dels nostres camps, les dels nostres arbres, del camp a la taula, i que ja la setmana passada estaven regalant taronges i avui pues, fan la roda de premsa. Nosaltres ara ens clavem allí per a fer aquesta connexió en directe, que allí es troba el nostre company Miguel Ángel Martínez. El Cira comptarà este diumenge en la primera carrera solidària de Sant Silvestre. Probablement era una de les últimes localitats, o tal vegada l'última, de la comarca que no comptava en aquest tipus d'esdeveniment esportiu. I bueno, pues, gràcies als organitzadors i la col·laboració de l'Ajuntament pues, anem a comptar en una cursa que pot fer les delícies de moltíssima gent. Anem a parlar en primer lloc amb l'alcalde de la ciutat, amb Diego Gómez. Diego, d'alguna manera, aquesta falta d'aquest tipus esportiu, d'aquest tipus de carrera, li pot donar una vessant més lúdica, no? A lo que són les festes de Nadal, d'alguna manera completar tota una programació que és molt ampla. Bueno, sempre quan apareixen, per exemple, les festes de Sant Bernat, tenim la cursa de Sant Bernat, que ja és històrica, i després n'hi ha molts esdeveniments de carreres, des de la 10K, la mitja marató, i moltíssimes carreres solidàries que se fan a la ciutat. El fet de que puguem col·locar aquesta carrera de Sant Silvestre per a aquest diumenge, el dia 29, suposa d'alguna forma un al·licient més per a les festes de Nadal, però sobretot també en la vessant més de l'esport, la vessant lúdica, la vessant de valors que transmetin en l'esport, però un dels valors és el valor solidari, no? I aleshores el tema de que puguem ofertar una carrera per part de Richie Sport Team i per part de l'Ajuntament i més d'una vintena de col·laboradors directament en aquesta carrera solidària és important. És a dir, el que intentem és consolidar una carrera més al voltant de les festes, una Sant Silvestre, i que arreplegui fons econòmics per a diferents entitats. En esta ocasió, en esta primera ocasió, és per a la nostra veu, per a tot el treball de la inclusió que se fa des d'aquesta entitat. Crec que hem de convidar a tota la gent que participe, a que vinga a passar-s'ho bé, a que faci esport i a que tinga el seu àmbit de solidaritat que suposa la carrera de Sant Silvestre. Una activitat més dins de la campanya El Cira viu el Nadal, en el qual ha hagut pues, bueno, de tot. És a dir, ha sigut un seguit de dies plens d'activitats, comerç, espai taronja. Vull dir, això és un poc la guinda, no? a lo que seria un mes molt, molt actiu. Encara queden activitats, però la idea era intentar coordinar totes les activitats en un programa comú a nivell de comerç, a nivell de cultura, a nivell de festes, a nivell d'esport. Encara queda, per exemple, pues, el tema de la fira que ara que farà pels Reis en la plaça Major, falta tot el tema de la carta als Reis per a que vagin els xiquets. Per cert, possiblement regalarem també taronges a la gent que vagi a portar la carta als Reis, com ara es va fer fa poc en el Mercat de la Vila. És a dir, tota una sèrie d'activitats que culminaran, evidentment, i d'activitats culturals, musicals, en el Gran Teatre, en la Casa de la Cultura, que culminaran en la cabalgada de Reis del dia 5, a la qual també convidem a tota la gent. Però a nivell esportiu encara queden algunes activitats i esperem que la carrera de Sant Silvestre pugui consolidar-se com una de les referents de les activitats esportives per al Nadal. Hi ha una última pregunta. Ha escrit ja vostè la carta al rei? Pues no he escrit la carta als reis, però bueno, habrá que fer-lo, evidentment, no? I a l'hora que fer-lo, primer, si tinc que col·locar alguna cosa, és que ja es govern en l'Estat i que puguen arribar inversions i subvencions per a la nostra ciutat. Això seria el primer desig. I el segon desig és un desig de felicitat i de salut per a tots els alcirenys i alcirenyes, i que, bueno, que anem a començar un 2020 molt intens,
no és perquè 2020 sumen 40, no? Sinó perquè el 2020 va ser un any molt intens, un any que esperem que puguem consolidar projectes de futur per a la nostra ciutat. Pues moltes gràcies, Diego Gómez, alcalde d'Alzira. I ara anem a comptar amb la presència del regidor d'Esports de l'Ajuntament, Fernando Pascual, que és com no un dels impulsors d'aquesta carrera solidària. Fernando, bon dia. Hola, molt bon dia a tots i a totes. La regidoria d'Esports probablement també, conforme havíem parlat amb Diego, era una de les coses que faltava, però dins de totes les activitats esportives n'hi ha una més. Evidentment, doncs estem ja acabant l'any, ens queden pràcticament 3 dies per acabar aquest 2019 i es començar doncs, el 2020. I bueno, doncs, en aquests moments paraules sempre de gratitud i d'agraïment. No me cansaré de repetir que tot això és gràcies a l'esforç d'un grup d'esportistes, en aquest cas del club de Riqui Sport Team, que és el que ha fet possible que això sigui avui una realitat. Parlàvem antes de que feia 6 mesos anàvem a veure de quina manera complíem les expectatives, dia el representant del club. I jo crec que, bueno, pues que després de datos que han donat avui, la realitat és que s'han complit les expectatives i jo crec que en l'esforç de vosaltres, en l'esforç dels mitjans de comunicació, pues anem a tindre un diumenge festiu i esportiu. I sobretot, pues bueno, jo per a aquest tipus de carreres el que dic és que siguin simpàtiques, que hi ha un premi col·lectiu al millor disfraç i també un premi individual. Independentment de que, bueno, si se fiquen els primers, volen fer marca, volen fer temps, però bueno, una carrera solidària és per a que se faci el temps en aquells corredors que vulguin fer el temps i vulguin ficar-se primers, però també és un tema de festa. És la festa de l'esport, la festa de Sant Silvestre, i que enguany anem a fer en el Cira la primera carrera, no? I la primera, com hem dit, que segur que no va ser l'última, perquè torno a repetir les meves paraules d'agraïment al club per haver tingut aquesta iniciativa i sobretot que estem al seu costat. Estem al seu costat per ajudar en tot el que faci falta, perquè crec que aquest tipus d'activitats en aquestes fetges ja de final d'any són necessàries i bueno, pues, no teníem la carrera de Sant Silvestre i gràcies al Club Riqui ja la tenim. I dir també, a veure, perquè quan se fa una carrera solidària o una carrera normal, evidentment des de l'Ajuntament fa falta una infraestructura perquè cal parlar de seguretat en el recorregut, tot això ja ho teniu a punt. Tot això està allà baix la direcció i la coordinació del club, que no me cap ninguna duda que ho té tot controlat, perquè són un equip humà meravellós i per tant pues, plena confiança en tots. L'Ajuntament fa molt poquet, la majoria està tot en mans del club. Nosaltres el que fiquem és pues, més que res la logística i l'ajuda econòmica que podem aportar i res més. Molt bé, Fernando Pascual, el regidor d'Esports de l'Ajuntament d'Alzira. Gràcies per contar-nos un poquet què és allò de la primera carrera solidària Sant Silvestre que es farà este diumenge a les 11 del matí i l'eixida serà des de la plaça Major. I anem a comptar ara amb la presència de Ricardo Cisternes, és el representant o el president de Riqui Sport Team, que és l'organitzador, realment és el qui s'ha endut la major part de la tasca, de la feina d'organització de tot el event. Ricardo, bon dia. Hola, bon dia. D'un somni a una realitat. Sí, la veritat que porto diversos anys dient que és un somni el fet d'haver constituït un equip humà al voltant de l'esport. Els valors de l'esport són molt importants i de no tindre res a tindre una associació esportiva, a tindre una junta directiva i a somiar en tindre una cursa. Fa 6 mesos ho parlàrem, se donà el vistibó en la junta directiva del club i se parlà en l'Ajuntament per a poder-ho aconseguir i a hores d'ara estem a poquetes hores de fer-hi aquest somni realitat. Serà este diumenge, com ja heu dit, i esperem que eixi tot com deu dir, tot bé, clar. A hores d'ara, en aquest moment, més de 400 inscrits, esteu desbordats perquè evidentment tenim unes previsions i estan acomplint-se. Sí, la veritat que les previsions s'han desbordat, les expectatives també. No tenim por a res, evidentment, quan més gent pues, millor, perquè com bé s'ha dit, és una cursa per a que el poble d'Alzira gaudisca d'ella. També és cert que dins de les inscripcions hi ha molta gent dels voltants
que s'han apuntat a la cursa, perquè en les inscripcions se veu si és local o si no és local, perquè també hi ha un premi al primer corredor local i a la primera corredora local. Sí que és cert que hem intentat aglutinar una cursa d'una distància que per a tot el món pugui ser factible córrer, gent de més nivell físic, gent que únicament siga passejant i córrer, que la pugui fer, disfressada o no disfressada, que gaudisquen d'aquest dia, que gaudisquen de la festa de l'esport, dels valors de l'esport, no només és el momentè de la cursa, sinó aquesta estoneta i horeta que estem abans, agafant els dorsals, fem el cafenet, xerrant, saludant a gent dels voltants que coneguem, durant la cursa, l'amenització de la mateixa, en música, que volem ficar música en el cotxe escova, que se diu, després en l'escenari de la logística que parlava abans des de l'Ajuntament, doncs hi ha un escenari on se van a fer molts sortejos de moltes entitats i empreses col·laboradores del CIRA, que des d'ací donen les gràcies per l'esforç que han fet. Després també hi haurà balls, està un poquet, una festa, vamos, una festa esportiva. Una matinal completa que podran gaudir tots els atletes que vinguin a córrer o totes les persones que vulguin participar i que tindran regals, tindran fruita, sucs, menjar, conforme heu dit en la roda de premsa. Però, per últim, sí que m'agradaria que ressaltares el recorregut, aquests 5 quilòmetres que van a fer, com els heu dissenyat, com ho heu pensat? Pues sí, és un recorregut de 5 quilòmetres, dels quals se passa dos vegades per línia de meta, una primera volteta més curteta, al voltant de 1.200 metres, passant per la Ixint de la plaça Major, trencant a dretes per Correus cap a l'avenida Sants Patrons, tornem cap a la plaça del Regne i per Benito Pérez Galdós i el carrer Santa Rita tornem a meta. Això seran els primers quilòmetres 200, quilòmetres 300, repetim un trosset d'aquest inici a buscar el que són els xusgats, que més o menys és el quilòmetre 2-300 on hem ubicat una meta volante que n'hi ha premi per al primer i primera corredora que passen els primers per aquesta meta volant i que tenen des dels primers de la cursa final. Finalment anem cap al Pont de Ferro, peguem la volta a la rotonda de la Fira i ja tornem cara a l'Ajuntament, la Vila i una altra vegada cap a meta. Hem pensat, dins del dibuix de la samarreta que va fer un company, doncs, hem intentat aglutinar aquests monuments, els patrons, el Pont de Ferro, monuments que tenim a la nostra localitat que pensàvem que era interessant tindre-lo en la samarreta i que tot el món s'emportava aquest record d'esta cursa. Pues molt bé, així tenen tots l'explicació d'allò que va passar el proper diumenge. El CIRA correrà solidàriament en una cursa en la qual poden anar vostès disfressats i res més, a gaudir d'una matinal i desitjar que ho passen bé. Moltíssimes gràcies, Miguel Ángel.